contracorrent. Ho tens pelut. M'he fet gran, tinc alguns vicis, no pas el de treballar. M'és baixar al carrer, ara em vaig guanyant la vida fent cançons, però potser, si no deixo anar la vida, algun dia esdevindré salinitzador de peces. El món és tan depriment, tan fred, tan poc elegant. Si vols anar contracorrent, te la fotran. Que passaven a la seva època. Ara us explicaré algunes coses de l'època de Dickens, coses que no eren gaire agradables. L'explotació dels homes que treballaven moltíssim a les fàbriques per pocs diners, els nens que en aquella època també treballaven com si fossin gent gran, que els podien jutjar i condemnar com si fossin gent gran. I fixeu-vos que els barris de gent pobra, on pràcticament no hi havia possibilitat de sobreviure, i Dickens va fer una pintura, per dir-ho així, amb aquesta novel·la tan important de com era la vida a Londres en aquella època, que va aconseguir canviar la realitat, almenys una miqueta. Sembla que de vegades els que fem cançons, els que fem teatre, els que fem novel·la, no podem fer res perquè les coses millorin, però de vegades pot passar alguna cosa. I es veu que va tenir tant èxit. Després us explicaré com és que va tenir tant èxit, com és que va ser tan llegida la novel·la d'Oliver Twist, que la gent va prendre tant consciència que fins i tot els que manaven en l'època es van veure obligats a fer canvis. Van arreglar barris, van millorar l'estat de vida de molta gent que vivia en condicions infrahumanes. Per entendre això, hauríem de parlar una miqueta de Dickens. De qui era Dickens i per què va escriure aquesta novel·la. Abans he dit que la novel·la Oliver Twist i el mateix Dickens els hauríem de situar en el segle XIX. Oi? Al segle XIX passa una cosa que vosaltres encara no haureu estudiat, però aquí us explico molt breument, que és que hi ha uns canvis molt profunds a Europa a nivell econòmic. Fins aleshores, l'economia es basava bàsicament en el camp. Conrear les terres, ramats, animals, els pagesos, els ramaders. A partir de finals del 18 i començaments del 19, els països més avançats comencen a fer una cosa que no sé si vosaltres us sona, que és la industrialització. Us sona això? Es creen fàbriques, fàbriques, i les fàbriques sobretot es creen, què us sembla, en el camp o a les ciutats? A les ciutats. A les ciutats, i molta gent dels camps diuen aquí no estem segurs de si menjarem perquè plantem, ens cau una pedregada, perdem les collites. Molta gent va dir, anem a treballar a les fàbriques, que allà tenim un sou segur. Però clar, un sou segur a canvi de què? De treballar moltíssimes hores, de pràcticament estar explotats contínuament, etc. Molta gent va anar a Londres, per exemple, una gran part d'Oliver Twist sabeu què passa a la ciutat de Londres. Londres, en aquesta època, es va multiplicar, va ser una ciutat gegant, moltíssima gent de fora de Londres, d'Anglaterra, anava a Londres a buscar feina, a buscar possibilitats de treballar. Alguns la trobaven en fàbriques, tot i que eren explotats, etc. D'altres no ho aconseguien i vivien en barris on s'havien de buscar la vida com podien, robant les dones, com hi ha una dona que es constitueix a la història, oi? La Jenny, etc. Aleshores, Dickens això ho coneixia. Dickens això ho coneixia de lluny o de prop. Us explicaré. Dickens no era una persona de classe baixa, no era un home de família pobra, però va tenir un problema amb la seva família, sobretot amb el seu pare. Heu parlat una miqueta de Dickens? No. Bé, perquè conegueu què va passar amb Dickens i perquè després ell coneix també aquestes històries de les quals parla. Dickens, quan era petit, vivia amb el seu pare, la seva mare, els seus germans, i el seu pare era una persona que tenia un problema, és que gastava més del que cobrava. Era el que diuen tenir la mà foradada, no sé si us sona la paraula. I aleshores, per tenir diners, demanava diners prestats. Demanava diners prestats i no els tornava, perquè no tenia. I va haver un moment que va deure tants diners que el van ficar a la presó. El van ficar a la presó per deures. I en aquella època es feia una cosa que a vosaltres ara us pot semblar molt estrany, però que era molt habitual al segle XIX. Si un home anava a la presó per deures i la seva dona i els fills no es podien mantenir a la casa, per exemple, que tenien llogada perquè no podien pagar-la, perquè l'home estava a la presó, donaven permís a la dona i als nens perquè anessin a viure a la presó amb el pare. No és que estiguessin tancats, podien entrar i sortir, però podien viure allà i almenys tenir un sostre.
I la dona de Dickens, la dona del pare de Dickens, li ho he dit el senyor Dickens pare, se'n va anar amb alguns germans a viure a la presó. Però Charles Dickens no ho va fer. Charles Dickens tenia 12 anys i va haver de posar-se a treballar per guanyar diners, per alimentar la mare, els germans, etc. I en aquella època molts nens, als 12, als 11 anys, als 10 anys treballaven. I a les fàbriques. I Dickens, penseu, als 12 anys, ara vosaltres quina edat teniu? 11, oi? Bé, 10 i 11. D'acord, doncs penseu ara, imagineu-vos que la mare al matí, en lloc de despertar-vos a les... no sé quina hora es desperta, a les 7 o a les 8? A les 8. I us diu: va, aixeca't, que has d'anar a l'escola, i tu fas el ronso, ai, quina mandra, i tinc molt de son, i uns 5 minuts més, que en lloc de venir-vos a les 8 per dir-vos que heu d'anar a l'escola, doncs us vingués a les 5 del matí per dir-vos: va, nen, que has d'anar a treballar a la fàbrica. I a la fàbrica no eren anar a estar asseguts i escoltant, no, treballar 10 hores al dia. Dickens va estar treballant en una fàbrica de calçat, en una fàbrica de sabates, 10 hores al dia durant pràcticament tots els dies de la setmana, perquè això de dissabtes i diumenges, de fer festa, en aquella època ni pensar-hi. Per tant, Dickens coneixia molt bé el món del treball. I quan ell parla del món del treball, del món de l'explotació, doncs ho coneix molt bé. I la misèria a Londres en aquella època, per la gent que no tenia diners, que no podia ni treballar ni pràcticament fer res, era terrorífica. Jo us vaig explicar una cosa, un parell d'economista molt bo, que potser coneixeu per altres coses, que es diu Alan Moore, que és americà. És un senyor que moltes de les seves historietes són molt elevades, no són per nens, en general, i que moltes s'han portat al cinema. No sé si us sona una història sobre un home que en una Anglaterra futura, després d'una guerra nuclear, hi ha un govern feixista, hi ha una mena de persona que porta una màscara blanca que intenta destruir el Parlament britànic, una pel·lícula que està basada en una història d'aquest senyor que es diu V de Vendetta. Us sona el nom? V de Vendetta. Bé, això és Alan Moore.